Són negocis que només obren a l'estiu. En aquestes galeries han contractat a 65 persones, en aquest xiringuito a 3, en aquest supermercat a 6, tots d'alta a la Seguretat Social. No obstant, el frau segueix sent molt elevat. Las irregularidades en el sector de hostelería alcanza, depende del tipo de actividad, incluso hasta el 40% de irregularidades detectadas con ocasión de las visitas de la Inspección de Trabajo. Per això s'estan bolcant en el treball irregular. 2.000 inspectors es presenten qualsevol dia, a qualsevol hora i sense previ avís. Un es queda a la porta de l'establiment i l'altre entra dintre de l'establiment i va instal·lacions amunt i avall buscant aviam si troba algú en situació il·legal. I si el troba, ara les sancions són més dures. Tenir més de 5 treballadors en situació irregular pot comportar pena de presó. Un tema de seguretat social ens representa un cost molt elevat en el nostre sector. Ells sembla ser que no el tenen i llavors, clar, el tema de les nostres marges comercials es veu molt afectat. En els primers 5 mesos de l'any s'han posat multes per un valor total de 106 milions. La inspección ha realizado más de 90.000 visitas de inspección a centros de trabajo para aflorar trabajo no declarado y detectar posible fraude a la seguridad social. Y en este momento ha detectado alrededor de un 23%. Amb unes dades d'atur insuportables, lluitar contra l'ocupació irregular és prioritat de tots.